Bona tarda. Una actuació policial contra el tràfic de xix se centra avui a Terrassa i Rubí, entre d'altres localitats. S'ha fet una trentena de registres, tant a la nostra comarca com a diferents poblacions del Baix Llobregat. El jutjat que porta el cas ha ordenat la detenció de 34 persones. Es podria tractar d'un grup organitzat que importava haixix des del Magreb i un cop aquí s'emmagatzemava mentre es decidia quina ruta es feia cap a França. Ampliem detalls després dels titulars. Les expectatives de negoci dels empresaris de Terrassa creixen en 2,4 punts per aquest 2015, segons es desprèn de l'informe de conjuntura de la Cambra. Prodis aconsegueix el compromís de 7 candidats en l'atenció a la discapacitat amb 16 propostes per millorar la tasca de l'entitat. Els caps de llista pretenen prioritzar les polítiques socials. El Club Natació Terrassa pateix, però acaba derrotant el Sant Andreu 10-11. És la desena victòria consecutiva dels agarencs que continuen al capdavant de la Lliga Nacional. Almenys la policia ha detingut dues persones a Terrassa en la macrooperació policial que començava a les 6 del matí d'avui a diferents punts de la ciutat. L'actuació es fa contra el tràfic de xix. Hi ha més detinguts en d'altres poblacions. Una operació conjunta entre els Mossos d'Esquadra i la Policia Nacional contra el tràfic de xix ha finalitzat amb diversos escorcolls i detencions a Terrassa aquest dimarts. A les 6 del matí s'activava el dispositiu policial a diferents punts de la ciutat, que ha permès, com a mínim, la detenció de dues persones a Terrassa. Una d'elles s'ha produït al número 34 del carrer Miquel Àngel. L'home ha estat detingut al seu domicili després que els agents n'hagin fet l'escorcoll. Posteriorment, també s'ha registrat el pàrquing del mateix edifici, amb entrada pel carrer Amadeu de Savoia, així com el cotxe del detingut. L'home formaria part d'un grup organitzat que importava xix al sud d'Espanya procedent del Magreb. Després el traslladava a Catalunya, on l'emmagatzemava en aparcaments tancats, abans de decidir la ruta de transport cap a França, tant en turismes com en camions de gran tonatge. A Terrassa s'ha fet un segon registre al número 238 de l'Avinguda de Madrid, així com un tercer en el número 99 del carrer Núria. A més, els agents han portat el segon detingut davant d'un local del carrer Maria Auxiliadora. A més de Terrassa, la macrooperació policial també ha comportat registres i detencions a Rubí, així com localitats del Baix Llobregat com Sant Joan d'Espí, Gavà i Sant Feliu de Llobregat. L'operació està sota secret de sumari i no es descarten més detencions. Canviem de tema. Les expectatives de negoci dels empresaris de Terrassa milloren per aquest any 2015. Això, si més no, és el que es desprèn en el darrer informe de conjuntura de la Cambra de Comerç. Les expectatives per al primer trimestre d'aquest any experimenten un valor positiu per al conjunt d'empreses de la demarcació de Terrassa. L'últim trimestre del 2014 va experimentar una notable millora de l'activitat empresarial, segons es desprèn de l'informe de conjuntura de la Cambra de Comerç de Terrassa. Si bé es manté el clima de feblesa econòmica globalment, l'activitat econòmica s'ha reduït fins al 21,3%. La proporció d'empreses que manifesten una percepció negativa de la marxa dels negocis i la valoració de l'evolució de l'activitat experimenta un saldo positiu. Les expectatives per al primer trimestre de 2015 mostren un valor positiu, 2,4 punts, per al conjunt d'empreses de la demarcació de Terrassa. Es tracta del valor més alt d'expectatives registrat durant tot l'any 2014. El mateix estudi posa de relleu que l'índex de confiança empresarial entra en valors positius per primer cop des del 2011. L'evolució dels propers trimestres determinarà si la tendència positiva corrobora l'inici del procés de recuperació. Pel que fa a la indústria, tot i mantenir-se en indicadors negatius, menys 8,7 punts, millora gairebé en 9 punts en relació al 2013, especialment pel que fa a la indústria alimentària i al metall, que presenten indicadors positius, 12,5 i 8,2 punts respectivament. L'informe de conjuntura l'elabora la Cambra de Comerç en col·laboració amb l'IDESCAT des de l'any 2003. Doncs parlant de feina, parlant de treball, el Pacte Local per a l'Ocupació de Terrassa ha aconseguit una feina a 555 persones en un any i mig. És un dels resultats més destacats del programa Terrassa Aposta per a l'Ocupació, un dispositiu d'atenció personalitzada i individualitzada als aturats dins el pacte. Els agents implicats en la iniciativa han fet balanç.
Fa un any i mig es va signar el Pacte Local per l'Ocupació de Terrassa, un acord sense precedents entre administració, patronal i sindicats, que tenia com a objectiu primordial la generació de llocs de treball en plena crisi. Passat aquest temps, els seus impulsors han fet balanç de l'impacte que el pacte ha tingut sobre l'economia local. En 18 mesos s'han destinat 15 milions d'euros en polítiques actives i 555 persones han trobat feina a través dels plans d'ocupació. Algunes d'elles tornen a ser derivades a un servei de seguiment un cop han acabat els contractes establerts. Una de les accions més destacades del pacte és el programa Terrassa Aposta per l'Ocupació, un dispositiu d'atenció personalitzada i individualitzada als aturats i que es poden dirigir indistintament a l'Ajuntament, la SACOT, UGT i Comissions Obreres. Compta amb 273 usuaris. S'havia d'acabar el mes de juny, però una aportació de 200.000 euros del consistori permetrà prorrogar-lo fins al desembre. Totes les parts s'han mostrat molt satisfetes del fruit que està donant el pacte. Dir que estem orgullosos, estem satisfets de la feina que hem fet, malgrat les dificultats, malgrat aquest context tan desfavorable, és lent i complicat, ningú va dir que no ho fos, ens agradaria poder fer més, fer molt més, però estic convençut que hem de seguir amb aquesta línia, que hem de seguir amb aquesta línia de consens. Tu ets el principal responsable del teu futur, però que bé si en aquest plantejar-te doncs, com superar moments de dificultats, moments de manca d'ingressos, moments de no tenir feina, et pots sentir, diguem-ne, tan ben acompanyat i d'una manera tan alineada. O comences a córrer o no començaràs mai. I aquí hem començat a córrer aquests 5 quilòmetres. Els quilòmetres que siguin els hem començat a córrer i jo crec que val la pena que els anem corrent i que els resultats aniran venint. I també ens agradaria que això tingués el seu trasllat a àmbits superiors, si volem dir d'aquesta manera, de nació i d'estat, per poder passar de la política de l'ajuda a la política del dret. El Pacte per l'Ocupació també té com a objectiu el desplegament de projectes empresarials lligats a la innovació i fomentar activitats als polígons industrials de la ciutat. Més coses, la regidora de Medi Ambient de l'Ajuntament, Eva Herrero, fa un balanç positiu del mandat pel que fa a la seva àrea, centrada sobretot en l'anilla verda, en el programa d'horts urbans i en la política de gestió de l'aigua. De tots aquests tres projectes, la regidora espera que hi hagi continuïtat perquè agafi el relleu després de les eleccions. L'anilla verda, el programa d'horts urbans i la política de gestió de l'aigua són segurament els tres projectes més destacats de l'àrea de Medi Ambient d'aquest mandat. El Consell Municipal de Medi Ambient ha celebrat aquest dilluns la darrera reunió abans de les eleccions municipals. Dels 19 projectes mediambientals aprovats al pla de mandat, 15 s'han finalitzat, 3 estan en curs i només un està per començar. Un 80% dels objectius previstos s'ha assolit. Sobre l'anella verda, aquest mandat s'ha aprovat el Pla Especial de Planificació i Gestió. Ara ja resta posar-lo en marxa. La regidora de Medi Ambient, Eva Herrero, confia que, donat el consens del projecte, hi haurà continuïtat governi qui governi. Pel que fa als horts urbans, el programa Conreant Ciutat ja n'hi ha 8 en funcionament i aquest 2015 se n'afegiran 5 més. I el balanç és extraordinàriament positiu. Això no significa, evidentment, que s'hagin assolit tots els objectius o, malauradament, s'hagin solucionat totes les problemàtiques mediambientals. Evidentment que no, però creiem que en aquest mandat s'ha fet un pas endavant molt important, tant en conscienciació, en sensibilització, com en qüestions molt concretes i molt efectives relatives a medi ambient a la ciutat de Terrassa. El Consell Municipal de Medi Ambient és un òrgan de consulta i participació sobre la gestió ambiental que es reuneix amb caràcter trimestral. El formen la regidora de Medi Ambient, la cap d'àrea de planificació urbanística, altres càrrecs municipals, representants dels grups municipals i representants d'una 20ena d'entitats socials, econòmiques i relacionades amb el medi ambient. La Fundació Prodis ha aconseguit el compromís en l'atenció a la discapacitat de 7 candidats de les pròximes eleccions municipals del mes de maig. Els caps de llista coincideixen en prioritzar les polítiques socials en els seus programes i en defensar un marc normatiu favorable a la feina de la Fundació. La Fundació Prodiscapacitats Prodis reuneix a 7 dels candidats a les eleccions municipals i aconsegueix un compromís de suport a 16 propostes que faciliten el treball de l'entitat. Tot i que en l'acte no es volia obrir un debat sobre les polítiques socials o com canviar el marc legal per millorar la situació de la discapacitat, tots els representants han assumit la problemàtica que es troba a la Fundació des dels àmbits de la salut, laboral, econòmica o social.
que hagin respost tots i que hagin vingut 7 candidats, la veritat és que ho valorem molt positivament. No? Això, juntament amb la resposta que ens han donat, doncs ens fa valorar positivament de que tots ens tindran presents i dintre de les possibilitats que tenen, amb les limitacions que hi ha, tant de les necessitats de tota la ciutat, limitacions pressupostàries i les possibles limitacions del marc legal que tenen per actuar, doncs bé, ens han promès que tindran en compte les nostres necessitats, les nostres propostes i que les faran seves. Els diferents responsables de Prodis en salut, teràpia ocupacional, social i d'habitatge o econòmica i laboral han exposat la seva problemàtica i han reclamat que el futur ajuntament defensi les seves propostes a l'administració superior que pertoqui. Un compromís que ha estat assumit per tots els representants presents a la trobada. Els caps de llista han coincidit en prioritzar les polítiques socials en els seus programes i en defensar en d'altres instàncies un marc legislatiu favorable a la feina de la Fundació. Aquest dilluns a la tarda, l'Ateneu Terrassenc ha acollit la presentació del llibre Catalunya, Federación o Independencia, en un acte organitzat per la Plataforma per a la Renovació Democràtica. La introducció i presentació de l'activitat ha anat a càrrec de Jordi Ballart, primer secretari del PSC de Terrassa i alcalde de la ciutat. Posteriorment ha estat el mateix autor del llibre, José Antonio González, l'encarregat de fer la presentació del seu treball. González Casanova és advocat, polític i escriptor català, especialitzat en dret constitucional. El 1962 va ser un dels fundadors del Front Obrer de Catalunya, el qual va abandonar el 1970 per passar a formar part del PSC Congrés i després s'integraria al Partit dels Socialistes de Catalunya. Va ser també un dels experts constitucionalistes del PSOE després de les eleccions generals espanyoles de 1977 per a la redacció de la Constitució espanyola de 1978. També va participar en la redacció de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya de 1981. Alumnes de l'Escola Verde Aldea han posat en marxa una ruta literària de llengua castellana pels carrers de la ciutat. Es tracta d'un projecte que s'ha inspirat en treballs similars d'alumnes de secundària i batxillerat que es fan a la resta de l'Estat espanyol amb l'objectiu d'aprofundir en l'obra i la vida d'autors espanyols. Els alumnes de sisè de l'Escola Verde Aldea de Can Parellada faran aquest dijous un itinerari per a 13 carrers de la ciutat que porten noms d'escriptors castellans. Es tracta de la culminació d'un projecte de llengua castellana que ha portat els alumnes a aprofundir en l'obra i la vida d'autors tan coneguts com Rosalía de Castro, Rafael Alberti, Miguel Hernández o Antonio Machado. Hem començat des de l'anàlisi del nomenclàtor de la ciutat i del plànol i de la localització dels carrers que s'hi deien pel nostre projecte. En total a Terrassa n'hem trobat 13, entre carrers i places. Les parelles de treball s'han dedicat a fer la investigació sobre l'autor, la seva biografia, la seva producció literària i també sobre les seves obres més importants, de les quals n'han extret un resum per fer l'exposició oral en la ruta i també un fragment de la seva obra més important per poder-ho llegir. Aquest dilluns els alumnes treballaven la posta en escena que faran en cada parada de l'itinerari. L'autobús sortirà de bon matí i entre d'altres barris recorrerà la Maurina, la Grípia, Can Anglada o el carrer Cervantes al centre de la ciutat. Cada alumne ha viscut el treball de forma particular. Jo he treballat amb el Samuel, l'autor Federico García Lorca. Hem estat buscant informació sobre ell, també hem estat buscant els seus poemes. I això, pues, a part de ser divertit, és interessant perquè pots treure alguns trets característics d'aquest autor que no sabies. Mi autor es Emilia Pardo Bazán, que lo he trabajado junto a Eva, mi compañera, y este proyecto me ha parecido muy interesante porque aparte de saber un poco sobre esta señora, que yo no sabía quién era, también aprendemos un poco sobre las calles de Terrassa, y ha sido muy interesante para mí y yo creo que lo que más divertido va a estar va a ser el itinerario final porque iremos todos disfrazados. Aquest projecte s'ha inspirat en treballs similars d'alumnes de secundària i batxillerat que fan a la resta de l'Estat. Obrim els esports parlant de waterpolo. El Club Natació Terrassa ha sumat en aquesta última jornada la desena victòria consecutiva a la divisió d'honor masculina de waterpolo, després de derrotar per la mínima 10-11 al Club Natació Sant Andreu.
Un parcial de 0-4 dels de Dani Nart feien pensar en un triomf còmode, però els barcelonins van saber reaccionar i anar eixugant les diferències. Després del 3-6 del descans, el Sant Andreu va col·locar-se 3 cops a un gol del natació, però els agarencs van saber defensar bé l'última acció del partit. Sergi Mora i Rubén de l'Era van ser els màxims golejadors del seu equip amb 3 gols. El natació continua líder abans de rebre dissabte el Club Natació Sabadell en el derbi vallesà de la 19a jornada. Nart valorava així aquesta última victòria. Hem entrat, jo crec que molt concentrats, amb molta intensitat, coneixedors de la importància del partit i de la qualitat del Sant Andreu, que està en un molt bon moment de joc. Aquí hem aconseguit fer un forat important en el marcador, en la segona part hem aconseguit mantenir-lo, però a partir de la segona meitat del partit, doncs, certes imprecisions nostres, un volum important d'inferioritats numèriques que hem tingut i algunes accions que ens han agafat a la contra. Nosaltres hem jugat molt profund i ells ens han sortit fort de la contraatac, doncs han facilitat que el Sant Andreu hagi tingut opcions fins ben bé a l'últim segon. I ara a futbol, el Jàbec ja és equip de la Lliga Nacional Juvenil. La derrota contra l'Espanyol per 1-0 ha consumat el descens, posant així punt final a 2 temporades a la Divisió d'Honor. Per la seva banda, els 3 equips agarencs de la segona catalana han empatat en aquesta 25a jornada. El San Lorenzo ho ha fet a 0 en el seu compromís a casa davant del 6è classificat, el Lliçà de Vall. Un punt valuós per als de Marc Cabestany en la seva lluita per mantenir la categoria i que confirma la bona dinàmica de les últimes jornades, amb només una derrota en els darrers 9 partits. El San Lorenzo és 12è amb 32 punts, a 6 de la promoció de descens. També han arrencat un punt el Sant Cristòbal i la Penya Sant Pedro en els seus desplaçaments. Els de Bonaire han empatat a 1 al camp del Sant Quirze i per només un punt mantenen la segona plaça, la que dona dret a disputar la promoció d'ascens. Els parroquials, en canvi, han empatat a 2 amb el Sabadell Nord i continuen en 8a posició. I ara bàsquet, importants victòries de la Joventut Esportiva Terrassa i del Club Natació. D'una banda, el Jet derrotava de 10 punts el Reus Deportiu i fa un pas molt important per evitar jugar la promoció de descens. Mentre el Natació guanyava l'Olot i ocupa la 5a posició a la classificació. La Joventut Esportiva Terrassa ha donat aquest diumenge un pas molt important per evitar jugar la promoció per la permanència a la Copa Catalunya. El conjunt que dirigeix Jordi Segura ha sumat la segona victòria consecutiva en derrotar per 66-56 al Reus Deportiu a Can Jofresa. Les agarenques, amb aquest últim triomf, són 5enes i avancen les reusenques a la classificació. La JET ha sabut portar el control del partit en tot moment, imposant un ràpid ritme de joc davant d'un Reus que sempre ha buscat ralentitzar-lo. L'encert de les terrassenques en el tir exterior, així com el contraatac i en les penetracions a cistella, han permès marxar al descans amb 13 punts de diferència, 36-23. A la represa, la JET ha sabut administrar aquest avantatge davant d'un Reus que només ha respost gràcies al seu potent joc interior. També porta una bona dinàmica de resultats al Club Natació Terrassa i Instituts Odontològics, que no ha desaprofitat el segon partit consecutiu a casa per sumar una nova victòria. Aquest cop ha estat davant de l'Olot, per 64-46. Després d'un partit força equilibrat en els 2 primers quarts, arribant al descans amb 26-27 per als visitants, l'equip de Vicente Gómez ha sentenciat a la represa. La bona defensa de les agarenques i el seu major encert en atac les han permès distanciar-se en el marcador i sumar així la 14a victòria de la temporada. El Natació ocupa la 5a posició al grup segon de la primera catalana. Per la seva banda, la JET B ha perdut per 47-68 amb el Tordera i segueix sense conèixer el triomf a la Lliga. Per acabar els esports, recuperem la informació referent a la segona edició de la cursa solidària per la justícia social que es va fer diumenge. Més de 800 persones van prendre la sortida d'aquesta prova que tenia el mateix recorregut de l'any passat de 5 km i 200 metres. Sens dubte, la pujada per la carretera de Matadepera i el tram pel polígon de Camp Petit eren els trams més durs del circuit. Carles Castillejo i Nacho Cáceres van passar junts per línia de meta, acompanyant a participants de Prodis, mentre que el tercer esglaó del podi va ser per a Redouane Ruaz. Ninfa Estela Chávez es va imposar en la categoria femenina, segona i tercera respectivament van ser Lola Espinosa i Anca Salcudean. Tant Castillejo com l'agarenc Jaume Leiva, que també hi va participar, van destacar que el de menys era la victòria.
Hem anat barallant per tota la part aquella del polígon i ja quan l'últim quilòmetre li dit, escolta'm, Nacho, avui no, tampoc és dia de guerres. I llavors ens hem dit, no, on estem? Estem a una cursa de justícia social, és, per sobre de la competitivitat és una festa. Llavors hem coincidit que arribàvem amb un grup de nois que anaven amb un nano amb cadira de rodes i he dit al Nacho, dic, escolta'm, arribem amb ells, el secundari és la nostra arribada, la festa i el dia és per ells i ho hem fet així. Ho hem passat molt bé perquè és una festa més aquí a Terrassa. Curses així solidàries són les que s'han de potenciar i crec que ha valgut la pena, almenys per venir i córrer una miqueta. Marxem ara fins la Seu d'Ègara, que aquest dilluns acollia la segona jornada tècnica Art i Patrimoni a la Seu d'Ègara. Sota el títol La recerca arqueològica a Sant Miquel de Terrassa, s'ha mostrat el resultat de les intervencions arqueològiques del Pla Director de les Esglésies de Sant Pere, fetes entre el 1995 i el 2009. Durant la sessió inaugurada per la regidora de Turisme, Teresa Casals, també s'han explicat els diferents projectes que actualment s'hi estan realitzant per tal de conèixer la funció i la cronologia de l'edifici. La jornada estava organitzada pel Museu de Terrassa i l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica. Diversos especialistes de la Universitat de Barcelona, l'Arxiu Històric i Comarcal de Terrassa o la Universitat Rovira i Virgili han participat en la jornada que ha finalitzat a les 6 de la tarda amb una visita a l'església de Sant Miquel. I molt a prop, a la Seu d'Ègara, al carrer Major de Sant Pere, s'ha viscut el Premi Ciutat de Terrassa, que ha continuat aquest diumenge amb una nova funció. Ha estat amb l'obra Misteri de dolor, d'Adrià Gual, a càrrec del grup dramàtica del Círcul de Badalona. La trama de l'obra gira al voltant de la Mariagna, una dona madura, atractiva i poc convencional, que es casa en segones núpcies amb Silvestre, un home molt més jove. La parella viu amb Maria Agneta, la filla del primer matrimoni d'ella, una noia d'uns 20 anys que manté una intensa relació d'amor-odi amb la seva mare. En un espai rural, petit i claustrofòbic, s'encendran passions de conseqüències dramàtiques. La propera representació del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre serà diumenge vinent, 29 de març, a les 6 de la tarda, a la Sala Crespi del Casal de Sant Pere, amb l'obra La filla del mar, d'Àngel Guimerà, a càrrec del grup PAM Teatre del Casal de Sant Pere de Terrassa. L'entrada costa 10 euros i aquesta edició contempla entrades a 5 euros com per estudiants i grups. I acabem avui l'informatiu amb una imatge agradable i de felicitat. Una àvia terrassenca ha celebrat el seu centenari. Els seus 100 anys de vida i acompanyada dels seus familiars i éssers estimats, es tracta de Carmen Galindo Ríos. Com ja acostuma a fer en aquests casos, l'alcalde Jordi Ballart l'ha felicitat personalment en el dia del seu aniversari. No vale lo que hoy hay. Moltes felicitats i per molts anys a la Carmen. Tanquem edició. Fins aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Recordin que poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i, com no, per internet. Bona tarda.